L'Ull Nu és un festival audiovisual, que és el que es fa aquí a Andorra. De fet, és l'únic festival audiovisual que tenim aquí a Andorra, en què el principal objectiu és donar visibilitat als joves creadors, no només del país, sinó dels nostres territoris de l'entorn. Però, a més, en els últims anys hem desenvolupat una programació en la que donem cabuda a tot tipus de projectes audiovisuals. I el que ens interessa és que la gent d'Andorra es pugui sorprendre i pugui gaudir amb projectes innovadors, sorprenents i que poques vegades o rarament s'han vist aquí al país. Totes les activitats aquest any es fan a Andorra la Vella. De fet, es fan al Centre de Congressos d'Andorra la Vella i a dalt a la plaça del poble. Durant la setmana, al llarg de la setmana, la dediquem especialment a la projecció de llargmetratges a concurs. I sempre intentem que en els llargmetratges pugui venir o bé el director o la directora o algú de l'equip, perquè sempre enriqueix la projecció i l'experiència de l'espectador. Ja cap al cap de setmana és quan arriben la projecció dels curtmetratges. Aleshores arriben tots els joves creadors i és quan ells es coneixen entre ells, estan aquí, hi ha més ambient jove, diguéssim, i a més, llavors a la nit, tant divendres com dissabte, és quan fem instal·lacions a l'aire lliure, que això sempre és molt cridaner, accessible a tothom, la gent pot participar, pot interactuar amb aquestes instal·lacions artístiques i concerts. L'Eclectic Method és un artista dels Estats Units que fa visuals en directe agafant fragments de pel·lícules o de sèries i fa música amb aquests fragments, és superxulo el que fa. També tindrem a la Dani, que és una artista no binària que fa reggaeton. Per primera vegada programem reggaeton a l'Ull Nu. I per últim, el diumenge tenim una xerrada molt especial que ens fa molta il·lusió acollir, que és la Samantha Hudson. Li hem convidat a venir a fer una xerrada especialment sobre la representació del col·lectiu LGTBI en el món de l'audiovisual avui en dia. Diumenge és el dia familiar, diguéssim. Primerament es farà una projecció de curtmetratges per nens o a partir de 4 anys. També es faran 2 tallers, un que fem en col·laboració amb el Museu Carmen Thyssen d'Andorra i un altre amb el taller Retina. I tindrem el concert de la banda de músics de l'Institut de Música d'Andorra la Vella. Projectarem 4 llargmetratges a concurs i 18, si no m'equivoco, 18 curtmetratges també a concurs de 600 obres que hem rebut. Aquest any hem batut el rècord amb diferència a nivell d'inscripcions. Clar, després s'ha de fer el visionat i després s'ha de fer la tria. I és per això que al final ens quedem amb 18 obres que realment tenen una qualitat altíssima i tenim moltes ganes d'ensenyar-les. Tenim 2 jurats, el jurat professional i el jurat carnet jove. El jurat professional està composat sempre per professionals de la indústria audiovisual i enguany tindrem el Guillem Callar, que és el director general del Festival Cinemania de Montreal, el Frank Loret, que és el director de la Cinemateca de Toulouse, i a l'andorrana Desiree Guirao, que és dissenyadora de vestuari. I per altra banda, juntament amb Carnet Jove, organitzem una convocatòria per joves que tinguin interès en l'audiovisual o estiguin estudiant audiovisuals, que puguin tenir l'experiència de formar el seu propi jurat. I escollim a 3 joves i ells escullen el seu curtmetratge guanyador i el seu llargmetratge guanyador, independentment del jurat professional. Hi ha diferents premis. Nosaltres premiem a la millor obra, la millor direcció, la millor fotografia. També tenim un premi que fem en col·laboració amb l'Arxiu Nacional d'Andorra, que és el Premi a la Preservació i la Memòria Històrica, algun curtmetratge que utilitzi imatges d'arxiu, per exemple. Depèn molt del jurat que hem tingut els diferents anys. Hi ha jurats que els agrada més valorar uns determinats aspectes i altres que, en canvi, han mirat cap a una altra banda, i això també és xulo, perquè depèn del jurat que tens, la deliberació va d'una manera o d'una altra i al final el veredicte final també pot variar bastant. Aquest any tenim una altra novetat i potser és una cosa que passa més desapercebuda, però que realment és important i crec que a la llarga pot donar els seus fruits, que és que encetem un laboratori de guió. Un laboratori de guió enfocat a curtmetratges. I es fa una convocatòria de guions, se n'escullen 8, i aquests 8 creadors o escriptors vindran 3 dies a Andorra i estaran assessorats per 2 tutors molt potents, que són la Neus Ballús, que és una directora catalana molt important, i el Chema García Ibarra, que és el curtmetratgista més important d'Espanya, i tindran la sort d'estar 3 dies tancats full time en els seus guions i poder millorar aquests guions. I jo penso que a la llarga això serà molt bo perquè serà
retornaran al festival. Si aquests projectes es poden arribar a realitzar, es poden arribar a gravar, estic segur que d'aquí sortiran grans creacions que a més portaran el segell de l'Ull Nu allà on viatgin aquests curtmetratges. Hi ha molta participació de fora, però sí que és veritat que a Andorra cada cop hi ha més joves interessats en la creació audiovisual, cada any hi ha més participació, joves que potser presenten el seu primer curtmetratge o el seu segon curtmetratge i em sap molt greu perquè malauradament doncs, no tenen el nivell per competir amb els altres, però afortunadament n'hi ha molts altres que és que Andorra, per lo petit que és i la indústria que tenim, o sigui, no tenim res a envejar amb el que està passant a fora i tenim una qualitat boníssima. El que més satisfacció em genera és l'experiència que s'emporten les persones. Des dels participants que ja estan encantats només d'haver vingut i a més guanyen algun premi és fantàstic, quan veus que els convidats gaudeixen del teu festival i se sorprenen perquè evidentment no són molt coneguts i venen aquí i descobreixen un festival amb el potencial que tenim i que té Andorra, això satisfà molt i també em satisfà molt, per exemple, veure el meu equip, o l'equip de l'organització, que tot i passar moments de dificultat, quan arriba al festival ho gaudim moltíssim i quan veus que la gent ha quedat contenta penses és que ha valgut la pena tot l'esforç. Això és el que més em satisfà, jo crec que la vessant humana.